Aquesta impressionant paret de Fumany és com un llibre obert que ens explica la història de la Terra i com van viure els dinosaures. Els últims dinosaures van viure en un entorn semblant als actuals boscos tropicals. Temperatures elevadíssimes, molta humitat, pluges continuades, xafogor, boscos espessos que els proporcionaven aliments abundants que necessitaven els herbívors per poder assolir aquestes dimensions extraordinàries. Els de Fumanya eren herbívors de 15 metres i 15 tones de pes. Tot això i molt més ho sabem a partir de l'estudi de les restes fòssils. 3.500 petjades, ossos, fòssils de fulles i troncs i un fòssil excepcional d'una pell. Les 3.500 petjades són de titanosaure. Vivien en grans ramats, com els actuals elefants. Les mares protegien les cries que caminaven entre les seves cames. Una història impressionant. Però quina relació hi ha entre els dinosaures i el carbó? Molta, molta relació. Conseqüència dels canvis geològics i climàtics que va provocar la seva desaparició i l'entrada a la nova era geològica, els grans boscos tropicals que havien estat la base de la seva alimentació van transformar-se en carbó. El carbó del Berguedà, l'ignit, es va formar fa 66 milions d'anys. Des de mitjans del segle XIX i durant 150 anys, els miners el van arrencar de la profunditat de la Terra. Aquest combustible fòssil va ser el motor de la revolució industrial i un dels causants de l'actual canvi climàtic. Lliçons del passat, del present i el futur, que s'aprenen a Fumanya i al Museu de les Mines de Cercs. Al Museu de les Mines de Cercs i Dinosaures Fumanya descobrireu 66 milions d'anys d'història. No us ho perdeu.